Pel que fa al menjar, doncs considero que segur que podria menjar millor, però bueno, m'alimento bastant bé. No sé si menjo les 5 peces de fruita al dia, però bueno, 4 espero que sí. Per cuidar la meva salut, doncs intento menjar equilibradament, perquè és una cosa, o sigui, que em preocupa, potser més a mi que als meus pares. La veritat és que ara mateix faig molt poc esport, tot i que últimament m'he provat el món del ioga i el trobo molt interessant. Practico l'esport ballant swing pràcticament com 4 vegades o 5 a la setmana, que és una manera de fer esport gratuït a Barcelona i que, a més, coneixes gent i t'ho passes molt bé. Per les tardes, si puc, vaig al gimnàs i després menges una dieta sana, bàsicament. No, res, no, ni fumo, ni bec. Bueno, bec a vegades quan sortim de festa, però no és algo habitual. Sí que surto i faig les meves birres i potser algun piti, però no em considero una fumadora compulsiva. Jo sempre ho he viscut com que aquests programes de contra les drogues i de vés en compte amb les drogues era una cosa que venia de fora sempre, no? Uns senyors venien a l'institut un dia i et parlaven d'això. A mi, quan era petit, em van traumar molt els anuncis de... Hi havia un que recordo especialment, que era prevenció contra la coca, que sortia un cuc per dins del nas d'un jove, i a mi em va impactar molt. Jo crec que potser amb anuncis d'aquests forts doncs podria ajudar, tot i que és una mica macabro, però... Que se'n parli a casa, entre el grup d'amics, i no només a les escoles, que et diguin, escolta, la cocaïna és molt dolenta, no, escolta, per què? Què et produeix? Quins efectes bons et produeix? No? Si no, la gent no se les prendria. Sí, hi ha informació de la por, però informació sobre això, per què ho fas a drogar-te, doncs no es tracta tant aquest tema, sinó és informació de la por i això primer espanta o segon no en fas cas. Que vingui una persona que s'estigui en aquell moment, que sigui drogadicta, no? Per a que es vegi realment com acabes. Quan vas a festivals o concerts així grans, a vegades hi ha estants on inclús t'analitzen la droga i et diuen exactament què passarà i si combines i tot. I... El tema de la droga és molt difícil de tractar, em sembla que a la nostra edat, però sobretot crec que ha de donar més èmfasi en l'edat adolescent, perquè és un... Bueno, on s'incorporen més idees que estan fora del fet de només prendre... perquè és droga. Que moltes vegades el problema també és aquest, no? El jove sent una cosa a l'institut, però en sent una de diferent a casa. I ara cada cop més veus a la gent enganxada al telèfon, però de manera espectacular. Al metro, a tot arreu, vull dir, és impressionant. Això està enganxat cada 2x3 relacionat amb algú. Amb el WhatsApp s'està perdent això, el mirar enlloc o perdre el temps. No? I ja la gent tot el rato està relacionat amb algú. Fàcilment veràs a moltes persones que estan enganxades a Facebook, a Twitter, a pàgines socials, no? I, bueno, també, donant la meva opinió, crec que és una mica dolent per a la persona, perquè no és productiu per a la persona i que t'allunyes, no? Pel que fa als smartphones, Blackberries, tot això, la gent està, crec que, massa enganxada i perden, jo crec que es perden molta vida. A veure, enganxat no em considero, sí que m'agrada, però no em considero enganxat. Sí que puc conèixer gent que està més, diríem, obsessionada, no?, en aquests temes, però tampoc allò que sigui una malaltia. Aïllant, jo les campanyes de prevenció que he vist o que he sofert han sigut a l'escola, no? Quan et venen la típica gent amb un plàtan i t'ensenyen a posar un condó, no? Sí, estan bé. Que no fos un tema tabú, que no només servís per riure a la classe, sinó que fos una mica, es tractés una mica més seriò, que les famílies, els pares estiguessin més enterats, que això també és molt important, els pares no saben massa de què van els problemes dels seus fills. M'ha servit moltíssim les xerrades que teníem durant batxillerat, perquè t'informaven molt més del que tu ja sabies, encara que penses que ja ho saps tot, no és veritat.